Senyora Gibert, té la paraula. Sí, jo simplement em remeto a les declaracions, bueno, al posicionament que vam fer l'última vegada. Per nosaltres és tan legítim, bueno, té tant sentit adherir-se a la red espanyola de ciutats saludables com ho pot tenir adherir-se a la red holandesa de ciutats saludables, i per això nosaltres en aquest moment ara mateix de desconnexió i tenint en compte doncs, que queden 9 mesos, esperem, de pertinença a aquest estat, votarem en sentit contrari.